Hola, què tal? Molt bona vesprada. Em veien així mirant aquesta guia molt, molt pràctica al voltant de l'educació vial. Hem de repassar els nostres coneixements, per exemple. Semblen preguntes fàcils, però cal treballar-les, sobretot en l'àmbit escolar. Per exemple, cap a on he de mirar abans de creuar una carretera? Esquerra, dreta, als dos costats? Una altra pregunta. Per on he de creuar la carretera sempre? Per el lloc més curt? Per on jo vulga o per el pas de vianants. Com a ciclista, en dies de poca llum, en dies oscurs o de nit, he de dur ciris, la descartem evidentment, llums o roba reflectant o clara. És, podríem dir, un exercici tipus test que s'inclou en aquest llibre, perquè avui parlem d'educació vial, educació vial, però treballada amb alegria, perquè estem parlant de falles, i és que arriba la cinquena edició dels Premis Moll Motor a les falles escolars sobre seguretat vial. Anem a parlar amb els organitzadors i també amb un col·legi, Carmelites, que saben el que és guanyar el primer premi. Tres edicions han aconseguit el primer premi i un any el segon premi. Però arrenquem com a preàmbul amb les persones responsables per part de l'Ajuntament i per part de Moll Motor. Clar, en parlar de seguretat vial, d'educació vial, no podia faltar el regidor de mobilitat i regidor delegat de Falles, Nacho Arnau. Nacho, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Gràcies per acompanyar-nos. Estàs en la teva matèria, Falles i educació vial. O sigui, suposo que tindràs molt a dir. No, estic encantat, la veritat. Primer que res, donar les gràcies per suport a Moll Motor per aquesta iniciativa que ja és consolidada en el temps, no? Sí. I la veritat que és una magnífica iniciativa perquè, a més, ensenya als col·legis i a edats molt tempranes com deuen efectivament manejar-se per les ciutats. Ah. Perquè no sols parla del peató, no sols el peató té que saber efectivament, com tu dius en la pregunta, que pareix molt fàcil, però a una edat molt temprana no és tan fàcil. Com té que manejar-se, però també com tenen que manejar-se aquells que són usuaris de bicicletes, dels famosos patinets elèctrics, que ara estan tant en boga, i a més també aquells que utilitzen el cotxe per a manejar-se per les ciutats. En la qual jo estic més que, diria la paraula, desvanit en aquests premis, perquè a més ho fem a través de la nostra festa més important, que són les falles. Ara entrem en matèria. Anem a presentar les persones que t'acompanyen en aquesta primera part del programa. Com a responsable de relacions institucionals de Moll Motor, Virginia Pons. Virginia, molt bona vesprada. Bona vesprada. I la regidora d'Infància, perquè estem parlant dels més menors de casa que estan treballant aquesta matèria, l'Il·lumina Gil. L'Il·lumina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Cinquena edició. Això vol dir que la qüestió està més que consolidada i és la implicació de Moll Motor en el tema de l'educació vial, la seguretat vial, però tot va començar, bueno, tenim per ací, anem a mostrar, sense una veritat, voldria que em passareu aquest valor que suposa els inicis, ací el tenim, gràcies. Suposa això la llavoreta de tot aquest comboi que anem a parlar, no? Què és això que tinc a les mans? Exactament. Mira. Això és un dels regals que donàvem en les edicions inicials, que també per motivar un poquet els xiquets i perquè conegueren el que era el Vial Fund, que és un projecte que va arrencar el Santander Consumer Finance i que intentava motivar els concessionaris a que col·laborarem a ensenyar educació vial. Sí. Nosaltres des de Moll Motor vam agarrar aquest estic que ens va encantar i vam voler aunar-ho en la nostra tradició, en l'esforç que fan també els col·legis en la tradició fallera, a les falles. I la veritat és que vam pensar que el projecte de falles escolars
i educació viària, que el divertisques fent, aprenent educació viària i, a més, aprenent una de les nostres tradicions més importants, com és la fer una falla, ens va aparèixer que era un projecte de l'home redó i per el que hem estat apostant durant tots aquests anys i ja hem aplegat a la cinquena edició, de la qual estem encantadíssims i feliços. Aquesta iniciativa té el suport tant de l'Ajuntament de Lledoners com de la Federació de Falles de Gandia, que ara veurem el banderí que tenim ací, en un disseny encara que secret per enguany, però és important recolzar des de l'administració més propera a la local aquest tipus d'iniciatives que impliquen a la comunitat educativa. Sí, efectivament, avui tampoc no ha pogut vindre la nostra companya Carmen Fuster, que és la regidora d'Educació, que també està dintre d'aquest programa, i com que tu dius, és de donar-la enhorabona, perquè quan una empresa privada, no, que les empreses normalment sempre es pensa que estan per a guanyar, no, per tindre beneficis, però pensa, no, en el futur, en la formació dels xiquets i les xiquetes, perquè si fem, en aquest cas, ciutadans des de menuts, si allò que s'aprèn des de menut es consolida i es queda per a sempre. Tots recordem aquelles coses que aprenem i al mateix temps d'aprendre ells és que ells fan que els pares, les mares, segueixin les normes, ja que fa una doble funció. Per tant, que des de l'escola i després i la implicació en aquests moments que anem tots a una, l'administració, més l'empresa privada, en aquest cas, amb molt motor i s'aposta que fa des de fa més de 5 anys, que està apostant per aquesta educació vial dels xiquets i les xiquetes de Gandia, pues, al final tot això pues, redunda els millors ciutadans, els millors, en aquest cas, xiquets i xiquetes, que sobretot van a viure més sa, que van a viure amb més seguretat i van a estar en una ciutat més sostenible i en una ciutat més sana. Clar, perquè, Nacho, estem acostumats a aquestes iniciatives, projectes que impliquen a la policia local, per exemple, en educació vial, però amb aquesta història que implica a Moimotor és un pas més barrejat en les falles, és a dir, creativitat, són molts els valors que es treballen, no? Sí, efectivament, es treballa no sols que, a més de que els xiquets aprenen efectivament les normes de conductes, de conducta per a manejar-se per les ciutats, es treballa també que aquesta manera de conduir-se ara per les ciutats sigui sostenible. Sí. Que això és el que més m'agrada a mi, sí. Que segur que està ara, segur que estem ja hem entrat en una època en la qual les ciutats, per exemple Gandia, té que adoptar mesures igual que altres ciutats de 50.000 habitants, de zones de baixes emissions, de millorar el que és la sostenibilitat i la manera de conduir-se per les ciutats. No? Entonces, el que m'agrada a mi d'aquestes falles, que per cert, l'any passat com a jurat per primera vegada em vaig quedar meravellat, perquè la veritat no? És que estigués i des de llavors estic segur que el gran treball que fan els mestres en ells, no? Sobre, en aquestes falles, ens donaran idees, ens donaran idees de com millorar realment la ciutat de cara a aquesta sostenibilitat, de cara a aquesta educació vial. I també, pues, efectivament, n'hi ha altres apartats molt importants, la crítica, on li donaven prou canya als polítics. Que els xiquets i altres persones diuen la veritat. No, no, efectivament, no es callen res. I la veritat que va ser molt profitós en l'any passat. I tenim sempre en compte moltes de les qüestions que ens plantegen els xiquets. L'Iduina te pot dir que també celebrem la setmana de la mobilitat, i bueno, ho sabeu perfectament, el pleno sobre la mobilitat, on l'alcalde, on hi ha un xiquet que és alcalde per un dia, i tots llegeixen les seues redaccions on ens donen idees de com podria millorar-se la ciutat respecte a la sostenibilitat i la manera de manejar-se per elles. De fet, parleu des de Moimoto d'aquesta mobilitat 3S, segura, sana, i sostenible, no? Exactament. Aquest és el missatge que resumís tot. Enguany, tots els anys posem una temàtica per a que els xiquets puguen aprendre alguna cosa nou, perquè clar, totes les edicions no poden ser iguals, clar. I sempre posem alguna cosa diferent, que és la temàtica. Enguany és una temàtica que és la més puntera, que també és una temàtica que està a Europa i que nosaltres també volem que estigui així a Gandia com a part molt important, i és això, la segura, sana i sostenible. La veritat és que nosaltres tenim molta sorpresa quan per primera vegada la gent va a veure les falles escolars, la sostenibilitat que tenen en les falles, perquè reciclen moltíssim material. Entonces, pensem que els adults hem descobert això de la sostenibilitat. Ningú s'ha de donar lliçons. No, els xiquets molt es donen constantment, tant en aquest aspecte del reciclatge com en coses com comentava antes l'Iduina, que aprenen ells, però també ensenyen als pares, no? A com
com estar al volant. O a mi me sorprèn mares que després de rebre els seus fills el curs d'educació vial, com m'han parat per el carrer i m'han dit: és que el meu fill ara cada volta que puja al cotxe em diu: mama, posa't el cinturó i deixa el mòbil a part. Con la qual també l'educació que reben estos xiquets la transmeten també als seus pares, que també és una forma de mantindre-nos tots conscients, no, del que estem i implicats en aquesta seguretat. Sí, també vull dir-te la implicació dels centres educatius. Hem d'agrair que el centre educatiu, els mestres, no, que s'impliquen i tal. I després el sentiment de pertinença també que fa a aquesta escola. Ah. Perquè els xiquets, quan venen a replegar el premi, pugen allí, estan allí animant a la seva escola, aplaudint mateix als seus companys que pugen. Llavors, aquest sentit també de pertinença, de que fan i tots construeixen un monument que d'alguna manera fa que ells se respeten als altres, que pensen que és el que van a ficar tots de la mateixa manera treballant conjuntament, aquest treball en comú de respetar-se uns als altres. Sí. I bueno, aquest treball dels mestres, perquè bueno, de vegades totes, jo sempre dic que a les escoles les bombardegem sempre, de les amiguitas, sempre, pues que bueno, però estan esperant aquest bombardeig. Claro, entonces, claro, arriba un moment que hi ha que agrair-ho a si mateix, perquè és a part del seu currículum que tenen que fer, que tenen, pues, que reben aquelles iniciatives que pensem nosaltres des de les administracions, en aquest cas des de l'empresa com el motor, pues que venen que és bo per als xiquets i que va ser bo per a la ciutat, però claro, es tenen que fer un esforç també molt important i hem d'agrair-los també aquest treball. Ara ens ho diràs, si estan esperant aquest bombardeig, perquè després parlarem amb Laura Sol, que és mestra de Carmelites i és membre de la Comissió Fallera del centre escolar. Bueno, podem donar fins a l'1 de març, es poden inscriure els col·legis públics, concertats, privats, sí, que desitgen, poden inscriure's per a participar. Podem donar els dos mails que teniu. Sí, per supost. És marketing amb K de quilo arroba comercialmoi.es i un segon mail b-pons@comercialmoi.es. Són els dos mails i el 15 de març se sabrà qui s'emporta. Així tenim, este és un banderí, és el del 2020. Sí. L'any passat eren de color roig, sí. Enguany canvieu el disseny, veritat? Sí, tots els anys tenim un disseny nou. També col·laborem amb nosaltres la Junta Local Fallera, amb la qual ells són experts en elegir els millors banderís més bonicos, que realment els col·legis és el que més agraeixen. El tindre el banderí, el guanyar el banderí, el guarden com si fos un tresor, sí. I a nosaltres ens encanta també aquest orgull, no, d'haver pogut guanyar algo. I hasta el 15 realment és l'entrega de premis, sí. El 14 passarà el jurat per als col·legis i nada, el 15 la veritat és que és una festa fantàstica. En la plaça Major? Sí. Buah, sí. A partir de... De 10:30 a 11 comença ja, sí, el lliurament, i això serà un esclafit en la plaça Major, sí, el dia abans de la resta de banderins des de la Federació de Falles de Gandia. Exacte. Clar, no és fàcil guanyar-se un d'aquests banderins, perquè són 7, no, els premis? Recordem, sí, qui són els premis. Enguany hem fet dues categories. Una categoria, volem que tots els col·legis participin. Sí. N'hi ha molts col·legis que treballen en anys, un any treballa cabalgata, carnavals, perdona, sí, carnestoltes, i l'any següent treballa falles. Con lo qual nosaltres volem que participi tot el món. Els que treballen falla poden inscriure-se en la categoria de falla, i els que treballen carnestoltes poden inscriure-se en la categoria escena fent una xicoteta escena de falla de seguretat vial. És a dir, la idea és que participi tothom. Sí. Hi ha tres premis per a la categoria falla, tres premis per a la categoria escena i un premi pel ninot indultat. Enguany és una novetat també, el del ninot indultat, i volem que es pareguin també els premis el més possible al reste de les falles. Així és. Set categories, set premis, set banderins. Bueno, el jurat, anem a dir, deia jo que no és fàcil, hi ha que treballar-se de valent, perquè, clar, modelatge, pintura, l'acabat de la falla, atreviment i el risc, a més de la monumentalitat de la falla, la composició dels materials reciclats a la falla, l'enginy i la gràcia, que no falten en un monument faller, crítica, implicació i explicació de la falla al llibret faller. Això són els criteris que es fixa el jurat. Qui forma el jurat? Jo no sé, diferents perfils? Sí, el jurat està format per gent rellevant de la nostra ciutat. No? Sempre formem part del jurat les dues falleres majors infantils dels dos anys anteriors. Anteriors. El regidor de falles i mobilitat, la regidora d'infància,
Lidovina, la regidora d'Educació. Després també ens acompanya, per exemple, el portaveu de la Comissió de d'Educació Vial del Congrés de Diputats, també. Ah. Artistes com Víctor Cucar, sí, també ens acompanya. Gent del Santander Consumer, també, perquè, perquè també recibim molt de recolts d'ell, i també gent molt vinculada a les falles, com pot ser Manolo Picazo o Juan Rovira, que són jasmins de diamants, que són gent que sap molt bé el que costa mirant, fer una falla. El que han de decidir i valorar. Sí. Bueno, Lidovina, Nacho, quina responsabilitat, no? Pues sí, la veritat que l'any passat, pues, tinc que fer una confessió ara que no m'ho sent ningú, jo pensava que això seria fàcil i no va ser gens fàcil, perquè n'hi ha apartats, n'hi ha que puntuar i, sí, i clar, i quan ja tens clar la cosa, arribes a una altra falla i dius, ostres, pues esta també m'agrada, i a més també té molt d'enxant. I entonces, però clar, la veritat, i vas desfent-te, sí, perquè, les puntuacions que tenies. Clar, este any seré un poquet més cauto a l'hora de les puntuacions primeres, perquè després tinc que canviar-ho tot, perquè vaig veient coses que me van impressionant, però la veritat és que sí, que som gent que toquem tots els palos, no? Bueno, ja per les falles, la veritat que jo també m'ha criat sempre en les falles i sí que ja sé interpretar cosetes, però des de luego jo, com comprendreu, jo lo de la Incheni Gràcia i la crítica és el que més em fixe molt, no? Perquè ara pel càrrec que tu ocupes i tal, pues valore molt això, però des de luego el que vaig veure l'any passat és que d'ací, d'estos premis, poden eixir magnífics artistes de falles del futur i tècnics de mobilitat i de seguretat vial, des de luego en el futur, perquè sabeu que, i des de luego la importància d'estos premis, crec que jo torne a recalcar-ho, és que treballem tots, en aquest cas, una empresa privada, efectivament, com Moi Motor, i des de les administracions públiques, a fer que els xiquets, des d'una edat molt temprana, tinguin aquestes nocions bàsiques de la seguretat vial. Perquè el que ens pot parecer una tonteria a nosaltres, no, a un xiquet no, perquè un xiquet, i comencem per les coses més bàsiques, que és els colors dels semàfors, verd, rosa. Sabeu que la policia local també imparteix els seus cursos de seguretat vial. Disculpa, he oblidat dir que la policia local també forma part del nostre jurat. També forma part, molt important. Molt important. Tenim allà, l'any passat tenim a dos destacats, com tots conegueu, Salvador Morán, intendent de la policia, a més que s'ocupa, com sabeu molt bé, de la via pública i de tot el relacionat en les falles. De la seguretat. I de la seguretat en falles. I després tenim el comissari en cap, José Martínez Passa, que va quedar impressionat i puc fer este comentari, esta intimitat, que és en el nivell de les falles també, al igual que jo. Repetirà també en guany com a jurat. Molta competitivitat sana per a transmetre els coneixements i augmentar la seguretat vial. Hi ha molta qualitat, i volia dir que a part d'això, és que els centres, hi ha centres que ens reben, fem l'explicació de la falla, si ficam allà un almorzar en taronja valencià, en coca de valenciana, que se treballa molt bé quan arribem al jurat, que ja no només el monument, que cada any si ho treballen més i fan, en aquest cas, veure quina és la crítica i si ho han pensat molt i ben pintades i tot, però a part d'això és que n'hi ha també, pues, que s'ho preparen per explicar-nos la falla, per dir-nos per què ho han fet aixina i què és el que estan preparats. Ja que es posen, ho fa tot ben complet. És que necessitem i volem escoltar el testimoni de Laura com a representant d'un dels col·legis guanyadors que ja tenen la prestatgeria, tenen ja plena de trofeus, de banderís en aquest cas, però ràpidament, Virginia, parlant de trofeus, què et digues a les mans? Pues és el premi que van rebre de Faconauto, que és l'Associació de Concessionaris Nacional, que van rebre per aquesta iniciativa, aquesta iniciativa d'aquests premis. Ens van fer un reconeixement, donamos el premi este a la responsabilitat social corporativa. I la veritat és que va ser, per nosaltres, estem molt orgullosos de veure-ho, perquè, clar, portes també el nom de Gandia, el portes a nivell nacional, rebre un premi com este, però una iniciativa que va lligada de falles i educació vial, pareix que sigui un poc loco, no? Que sigui un poc, però que poder aunar les dues coses i que ens donen el reconeixement a nivell nacional. Això és que dona resultats. I d'aquest trofeu, ja, abans d'escoltar a Laura Soriano, Ponle freno.
la campanya d'àmbit estatal que coneixem també el teniu a les masses de trofeu. Buah, això va ser una sorpresa increïble perquè vam anar a replegar-lo al Senat, ens el van donar, en, és el premi Ponle Freno, és un premi també molt important, i el mateix, portar el nom de Gandhi al Senat i que estigui en totes les notícies i que per una iniciativa com esta, sí, que és pues, l'educació vial als xiquets, va ser increïble el rebre este premi, va ser per nosaltres molt gratificant i també ens pues, va ajudar a consolidar aquests premis i perpetuar-los en el temps, que és la nostra, sí, el nostre objectiu. Exacte. Bueno, pues, el demà que el quedes, Virginia, perquè anem a rebre a Laura Soriano, l'Irvina, sí. Nacho, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I es veiem en falles, primer en nostres banderins i després en els altres. Sí. La qüestió és fer festa, fer falla. Sí, fer falla. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Seguim nosaltres parlant d'aquesta iniciativa que ens arriba de la mà de Moi Motor a mesos premis a les falles escolars, tot per la seguretat vial. Bueno, ja veuen, jo estic per a portar-me'l a casa perquè ja m'agradaria a mi tindre un banderí que reconeguera la meva creativitat a l'hora de muntar una falla sostenible i una falla amb missatges d'educació vial, de com comportar-se sent conductor, ciclista, peató. La veritat és que són molts aspectes que té en compte estos premis Moi Motor a les falles escolars sobre la seguretat vial. Continuem nosaltres, Virginia Pons, com a relacions institucionals de Moi Motor, i se suma a esta xerrareta perquè volem conèixer el testimoni d'una dona que representa un col·legi guanyador, ni més ni menys, que tres primers premis i un segon premi en esta convocatòria. Col·legi Carmelites, ja s'acompanya, ella és mestra d'este centre, Laura Soriano. Laura, molt bona vesprada. Bona vesprada. I membre de la comissió de falla de Carmelites. Efectivament. Tres primers premis i un segon premi. Jo no sé, perquè això va ser el 2018, no? La primera. Sí, la primera edició. 2018. Esteu participant des de la primera? Des del principi. O sigui, vos van dir convocatòria, ahí que anem. Anem. Te'n recordes de com va ser esa primera... ese primer treball de sí, recorde que la comissió es va reunir, a més, nosaltres sempre reunim, no el penses que estem treballant tot, vull dir, ens reunim, pot ser un mes abans, i anem a tope. I ens van contar que havia aparegut aquest premi, aquesta iniciativa, i per supost, educació vial, falles, era totalment compatible. Clar. Aleshores van dir, pues, allà anem. Nosaltres la veritat és que ho treballem. Abans ha dit l'Iduvina una cosa molt important i és que unís al col·le, es fa col·le amb aquestes iniciatives, perquè vulguis que no, és guanyar un premi o no guanyar-lo, té igual, el fet de participar tots junts és molt important, el fet, sí, de que en casa els papis dediquen temps a fer algo per portar-ho al col·le. En el col·le també ho treballem. No s'escapa ningú. No s'escapa ningú. És voluntari, però no hi ha ningú que no participe. Sí, i tu saps, després, el dia de la que ens quedem a fer la planta i el dia següent arriben els xiquets i ja la tenen planta, van a buscar el seu objecte, el seu ninot. I això és... Sí. Estan superorgullosos de la feina que han fet i vamos, és molt xulo, és una experiència molt guai. És recomanable. Súper. Escoles que no participen, jo crec que deurien de participar. Deurien, no? Tu animes a que les centres escoles de Gandia siguin públics, concertades, privats, participen d'aquesta iniciativa, per tot allò que és un missatge, sobretot important, perquè també és un recurs didàctic, perquè ja afortunadament en l'aula es treballen altres sistemes de transmetre coneixements que van més enllà de la teoria pura i dura. Exacte. I projectes com este ajuda a transmetre aquests valors que tal vegada en una classe clàssica no arribaria, no, el missatge. I a desenvolupar la creativitat. Sí. Els xiquets ahir deixen, vull dir, fan coses que tu no t'imagines que podrien fer, perquè no tot el món s'expressa igual mitjançant el llenguatge. Clar. Pot ser que mitjançant la pintura, l'escultura, fer un ninot, crear coses, o inclús és que poden defendre's bé amb el llenguatge per a fer una crítica. Aleshores, tot el món té cabuda en un projecte així. Així és. Estem parlant que el dia 15, Virginia, és quan es fa el lliurament de premis en la plaça, sí, Major, a partir de les 10:30-11. Sí. Les falles es cremen després del lliurament dels banderins? Exactament. Quin és el... El 15 de matí, acudeixen tots els col·legis participants a la plaça Major a rebre els premis i després ja, quan tornen al seu col·legi, cada un tria l'hora de cremar la pasta. Hi ha gent que la crema de matí perquè tenen la jornada continuada i n'hi ha gent que la crema de vesprada. Ja. Jo volia comentar també fer un xicotet incís a el que ja estava comentant Laura també,
que quan vosaltres hem visitat les falles escolars, quan el jurat va a veure la falla escolar o a valorar-la, hem rebut un feedback molt bo de part dels xiquets, perquè clar, ni ells fan la falla, però ningú va a veure la seva falla dins del col·legi. Entonces el que vaja un jurat a veure l'esforç que ells han fet, els xiquets ho agraeixen moltíssim. Entonces, molt gratificant pel jurat, però molt gratificant també per tota la feina que han fet xiquets i professors, perquè claro, és algú que va a veure i a valorar-te i a dir-te enhorabona, que heu fet un treball espectacular, perquè de veritat que fan unes falles que és una llàstima que estiguin tancats des dels col·legis i no les puguen disfrutar tota la ciutadania. Haurem de fer una ruta de les falles escolars de Moimotor per a que puguen anar no només el jurat, perquè comentaves abans de la xerraeta el tema de les falles majors quan van al col·le també per a l'alumnat, en aquest cas de Carmelites, és tot un plaer veure les falles majors i ahí continua ese feedback, no?, entre falles majors i alumnat. Exactament. Les falles majors, per supost, entreguen els premis d'estos premis en la plaça major, però les falles majors dels anys anteriors formen part del jurat. Entonces, sí. L'anar a un col·legi i veure les falles que fan és molt agradable, és molt bonic, sí. No? Ho disfruten molt. Però jo recordo una anècdota de quan Alba li va pillar la pandèmia, que va ser no va poder disfrutar realment el seu any com a fallera major de Gandia. Recordo en concret quan vam entrar en el col·legi Carmelites que li van fer un passillo des de la porta hasta el pati, n'hi ha un molt de tros, tots els xiquets aplaudint-la, fent-li un passillo. Recordo unes paraules d'Alba que a mi me se van quedar gravades, que era, és la primera volta que me sent fallera major de Gandia. Fantàstic. I això és... Això va ser en el vostre col·legi? Exactament. Li van donar un remei de flors, l'acollida dels col·legis és espectacular, però és que Carmelites li van fer tan bonico, de veritat, sí. a Alba, que... Ah. I en guai nosaltres tenim l'orgull que la fallera major infantil de Gandia... Maria de Sant Fèlix. És Carmelita. És Carmelita. Sí. Pues tot queda en casa. I la fallera major, ex-Carmelita, també. Marta Millet. Sí, Marta. Sí. Quins són els anys? Els tres primers premis, recordes els anys de memòria? Doncs 2022 va ser el segon premi, pues 2019. I 2019, exactament. Perfecte, o sigui, que vau començar, vau entrar per la Porta Gran, la primera edició, vau portar el banderí, bueno, pues a veure si este any torna a caure, però bueno, que guanyi el millor. Clar que sí, sempre. Que hi ha molta competitivitat i molt de nivell, ho veiem. Doncs bé, posem el punt final. Moltíssimes gràcies, Laura, per visitar-nos, per animar a la gent. Torna a animar a la gent. A les escoles que participen. A tots els col·les que no participen. Fins a l'UDEMAS poden apuntar-se. Fins a l'UDEMAS podeu participar, podeu apuntar-vos. En el correu, com era? Sí, apareix en pantalla. Perfecte. Apareix en pantalla els correus. Perquè la veritat és que és una experiència molt xula. No només participar i guanyar un premi o no guanyar-lo, el fet d'anar a l'Ajuntament és una experiència xulíssima. I a banda d'això, ara amb les xarxes, els xiquets que no poden anar a la plaça perquè no tot el món pot anar a la plaça, poden veure-ho en directe. I és superxulo estar en classe, bueno, jo vaig anar a la plaça perquè estic en la comissió, però és superxulo estar en classe animant al teu col·le. Però bueno, Laura, tot siga dit, està molt bé participar, però si damunt te ho passes bé, fas una bona falla i t'emportes el banderí... Entrar en el banderí per el col·le i fer aquest passillo és fabulós. Ja remata la història, l'aventura. Pues moltíssimes gràcies, Virginia, Laura, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I llarga vida a aquests premis de les falles escolars i Gruta Vial de Moimotor, a l'implicació de l'Ajuntament, de la policia local, de les falles, moltes entitats implicades. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fins a la pròxima. Ja veu, em fa l'hora a falla i així, en aquest afegit d'educació vial. M'ha fet gràcia a mi això del banderí. Vaig a veure si puc colar-me en algun col·legi que participi, a veure si Laura em permet estar en Carmelites i també a veure si aconsegueixen el banderí al premi. Tres premis, millor falla, tres premis a la millor escena i un al millor ninot indultat. Falles escolars, seguretat vial de Moimotor, així, en Gandia. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.